Bé, hola a tots. Avui venim a parlar de grampons, venim a parlar de com heu de fer el manteniment del grampó. És molt important que el grampó el tingueu ben esmolat. Ja sabeu que és un element de seguretat que ha de funcionar a la perfecció quan ens fa falta. Què ens trobem amb els grampons? Doncs ens trobem coses molt similars que ens passen també amb els piolets, que òbviament moltes vegades mosseguem àrees que pot haver-hi roca, pedra, i doncs ens rematxem les puntes. Els grampons estan fets de tal manera que tenen unes puntes frontals, això ja ho sabeu, i que hem de poder llimar de manera que no perdem l'angle original de fabricació. Això és molt fàcil, agafem un tornillo de banc, l'apretem ben fort perquè no se'ns escapi i amb la nostra llima el posarem en la mateixa direcció que ha estat tallat originalment. És així de senzill, d'acord? Agafem la llima i comencem a fer feina. Vinga, que us ho ensenyem. Bé, doncs ja ho veieu, amb molta paciència, fins les 12 puntes, doncs anar-les acabant i donar-li, doncs això, la punta necessària i imprescindible per tindre garanties de seguretat. Així de senzill, eh? Bé, ja sabeu esmolar grampons, vale? Vinga, ens veiem, fins una altra.